veritat, per nosaltres és una il·lusió molt gran el fet de poder ja retornar, complint aquest 50 aniversari, poder retornar al carrer, poder retornar a la fira. Jo crec que hem aconseguit que la fira veritablement sigui l'aparador de Viladecans, perquè tenim per una part l'activitat comercial, la pagesia, i per altra part l'activitat de les entitats, que també enguany fem el 20 aniversari de la mostra d'entitats, no? Per tant, és una fira on està la ciutat, on es representa la ciutat, i un motiu més de sortir al carrer i de retrobar-nos tots. Significa un aparador del que és aquesta ciutat, una ciutat extraordinària, una ciutat doncs, que ha fet una transformació increïble en els darrers anys, però sobretot que s'ha pogut mantenir també les seves arrels, la connexió, no?, amb el que representa fer ciutats doncs, que siguin més competitives, fer ciutats que puguin atreure inversions i que siguin capdavanteres, però alhora doncs, mantenir aquest equilibri entre el que és més, bueno, doncs més autèntic, no?, i està més arrelat a l'origen de la ciutat. Estem molt contents perquè veiem que la gent s'ho ha agafat amb força, amb ganes, i creiem que és una oportunitat única per poder mostrar una vegada a l'any pues, que la pagesia estem aquí de costat mateix, quilòmetre zero que diuen, i que bueno, aprofitant aquest quilòmetre zero pues, volem impulsar aquest tomàquet xerri, que en nom de Viladecans serà tomàquet de pera, que té una llarga durada, que seran doncs, 7 mesos serà al mercat per poder estar a disposició dels concidiodatans i els que vulguin menjar aquest tomàquet especial de Viladecans. Aquest retrobament a la Fira de Sant Isidre està ple de notes molt emotives, no? El fet de retrobar-te doncs, amb companys, el fet de poder estar com aquesta sana, plena de nens, sense mascareta, fent un taller de pasta, doncs és allò que arribem a la normalitat desitjada i anhelada durant aquests 2 anys de pandèmia, i que d'alguna manera la Fira de Sant Isidre s'ha convertit en aquest exponent alliberador d'aquesta mena de repressió que hem tingut durant aquests 2 anys. Para ellos, para aprender un poco más en la cocina y todo esto, muy bien. La verdad es que estamos muy, muy contentos y el fin de semana lo aprovecharemos aquí en Viladecans para que los niños disfruten. Me gusta bastante. Y me gusta amasar y está bien, la experiencia. Me gusta porque es divertido y estoy aparte con mi hermano, estoy pasando un rato divertido con él y aparte que me gusta cocinar. En casa de mis abuelos hacía pasta, hacía comida, entonces ahora me gusta mucho más porque estoy con mis amigos y eso es mucho para mí. Valorem molt positivament aquests 50 anys del que és la Fira de Sant Isidre. Per tots els nostres associats i per el que és la vida econòmica de Viladecans, crec que és molt important aquest event que s'està fent, que és un d'ells, no és l'únic, però és un d'ells, jo crec que és un dels més importants que tenim per donar a conèixer el que és la comarca, el que és la nostra gastronomia, la nostra ciutat, la nostra cultura, els nostres valors. És un punt a marcar el calendari important i convidem doncs, a tota la ciutadania de Viladecans a que ens vinguin a visitar.
gràcies a la 20a mostra de Viladecant tenim l'oportunitat de difondre una mica, donar a entendre el club, què som, què fem i cap a on anem. Trobem que és una forma de que se'ns visibilitzi més encara un esport tan minotari com és en el rugby. I bé, doncs estem aquí passant l'estona, intentant captar socis, sòcies. Llevamos ya 5 años, el club está en crecimiento continuo y lo que conseguimos con esto es acercarnos mucho más a la gente, mucho más a los niños y que puedan disfrutar de este deporte sin moverse de su pueblo. Hem pogut conèixer associacions del nostre territori amb les quals hem pogut fer un contacte i fins i tot ens ha sortit alguna col·laboració. Per nosaltres és una oportunitat per poder sortir al carrer, vale? més enllà dels assajos, i poder donar a conèixer la nostra activitat perquè més gent pugui unir-se. L'activitat castellera és oberta a tothom, tothom hi pot participar i el que busquem és que vingui el màxim de gent possible per fer pinya, per fer família.